Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'aquesta dona, de Blanca de Centelles i Terrassa, senyora de Calders, castlana dels castells de Vallparadís, d'Arampronyà i del castell Palau de Terrassa. Última descendent del gran llinatge dels Terrassa. Va ser una dona obstinada, de fort caràcter, que va deixar una forta empremta a la ciutat de Terrassa. En el 1298 mor la seva mare, Saurina de Terrassa, i ella hereta totes les propietats de la seva mare. És en aquest moment quan apareix Bernat de Centelles, el seu pare, amb qui no havia tingut tampoc massa bona relació. El seu pare arriba amb la intenció de fer de tutor de les propietats de la seva filla per tenir cura i vetllar per aquestes propietats. Però la Blanca de Centelles, que té un caràcter també molt fort, com el seu pare, es nega i entren en conflicte. Aquest conflicte més o menys arribarà a certa conciliació quan Blanca de Centelles es casa en el 1304 amb Guillem de Garberany de Cabrenys, qui, en el moment que es casa, marxa al seu castell d'Hostoles. I què passarà? Doncs que no arriben a 10 anys de matrimoni que el marit morirà. I com que havia mort sense que haguessin tingut cap fill, doncs totes les propietats de Guillem passen a la germana de Guillem. I la Blanca ha de tornar al castell de Vallparadís a fer un altre cop de castlana de la seva quadra i del seu territori. En el 1313, la Blanca de Centelles es torna a casar, en aquest cas amb Guillem de Calders, i poc després de tornar del viatge de noces, el rei Jaume II l'anomena primera dama de companyia de la seva filla Elisabet, una nena de 12 anys a qui ha casat per poders amb el fill de Germània, el duc Frederic d'Àustria. I quina és la missió de la Blanca de Calders, la nostra Blanca de Centelles? Doncs és participar en una petita comitiva que acompanyaran a la Elisabet d'Aragó cap a terres del seu marit perquè es faci, doncs això, ara sí, el matrimoni, no? I el que hauria de ser un viatge de 2 o 3 mesos es convertirà en un viatge de 2 anys. Clar, és molt important perquè Blanca de Centelles començarà a viatjar per Europa. Penseu que, clar, abans els recorreguts, els viatges que es feien, no és com ara, no hi havia ni les carreteres ni els mitjans de locomoció que tenim nosaltres ara. I clar, en tots aquests trajectes que es feien molt lentament, doncs havia d'haver-hi canvis de cavalls, doncs haurien de buscar llocs per dormir, no podien dormir en el carro, no. Hi havia aquí el nivell d'alcúrnia. I clar, tots aquests viatges es prolongaven durant el temps. A part, si t'enxampava el que seria, per exemple, l'hivern, perquè clar, ells van marxar al novembre. I sí, efectivament van ser 2 anys, però gràcies a aquest viatge, doncs, la Blanca de Centelles va conèixer llocs com Perpinyà, Montpellier, Arles, infinitat de llocs, fins que finalment van arribar on estava el promès, el marit per poders d'Elisabet d'Aragó, i es van casar el 28 d'abril de 1315. Un cop ja han formalitzat aquest casament, la Blanca de Centelles ja pot tornar cap a casa seva. Clar, en el moment que ella arriba, doncs, entre altres coses, nomena el seu marit, Guillem de Calders, com a el castlà del castell Palau de Terrassa. Va haver-hi cert conflicte de qui el podia tenir i qui no el podia tenir. Finalment va intervenir el rei per donar-li tot el que seria aquests poders, aquesta castlania a la Blanca i al seu marit. Precisament és en aquesta època que construeix la torre en el mas de la castlania, on estarà la casa, aquesta torre del seu procurador, el recaudador d'impostos, que és on té aquest retrat que us he ensenyat abans de la Blanca de Centelles, i més o menys la seva vida és bastant tranquil·leta. Hi ha una sèrie de fets, quan ja comença a ser més gran, que la trasbalsaran. Primer, en el 1327, mor Jaume II, amb qui ella havia tingut molt bona relació, però sobretot el l'hecatombe és en el 1330, quan primer s'assabenta que ha mort Elisabet d'Aragó, aquella noia que va acompanyar perquè es casés, i precisament també en el 1330 mor el seu marit, Guillem de Calders. Una cosa que no ha quedat massa clara en
molts estudis que han parlat de Blanca de Centelles és que Blanca de Centelles va tenir un fill, però va morir. Això, clar, sumat amb la pena d'aquestes morts, que ella també s'havia fet gran, doncs ja comença a entrar en un moment d'això, de voler estar en pau, en solitud, està tancada en si mateixa. I precisament doncs, en aquest moment, en aquesta època, d'aquest fervor religiós, en aquesta solitud, no? Doncs s'explica la llegenda de que dos cartoixans de l'ordre d'Escaladei, fent camí cap a Roma o potser cap a la Gran Cartoixa, van parar davant d'aquest castell de Vallparadís i van demanar l'almoina d'allotjament. I la llegenda diu que no només van marxar amb el que havia estat aquesta almoina de poder passar la nit a la casa al castell de la Caslana de Vallparadís, sinó que, a més, van marxar amb la donació del castell, de la quadra, perquè es fes una nova cartoixa. Llegenda o no, el cas és que Blanca de Centelles decideix fer una donació i donarà el que és el castell i la cartoixa, amb tots els drets senyorials i feudals que això suposa, a aquesta nova ordre cartoixana. Però no penseu que era una cosa així tan senzilla, dir, ja està, aquí ho teniu, i ara... No. Ella va tenir que parlar amb el rei, va tenir que fer tota una sèrie de coses perquè, clar, convertir el que era un castell en un monestir, doncs primer tenia que tenir com el vistiplau. També molts diners. Ella es va comprometre a donar molts diners, perquè deien molts sous, tant a la cartoixa per fer la transformació, com també al rei, que no només li va prometre sous, diners, sinó que a més li va retornar el que seria el castell d'Emporrenyà i a més li va donar el que serien els drets senyorials del castell Palau de Terrassa. Quan ja ha passat tot això és quan oficialment en el 1344 es consolida el que és la donació del castell i de la quadra i posteriorment es començarà a transformar en el que va ser el monestir cartoixà, dedicat a Sant Jaume de Vallparadís. I s'explica això, que poc temps després ella va morir i va ser enterrada dintre de la capella d'aquest nou monestir. I quan el monestir va marxar, ella va marxar a la nova destinació d'aquests cartoixans, allà a Montalegre. I res, aquesta seria de manera molt resumida la història i vida de Blanca de Centelles. Espero que us hagi agradat, interessat. Si voleu ampliar tots aquests coneixements, doncs jo us recomano que pugueu llegir un llibre de Joaquim Verdaguer, que va treballar a l'Arxiu Municipal molt de temps, que va escriure un llibre en el 1996, editat per l'Ajuntament de Terrassa, on parlava de tota la vida de Blanca de Centelles. I res, fins la propera. Adeu!